I l'artista Vincent Russell, que va patir la retirada de la seva obra de les balconades d'art de Lió, avui ha anunciat que durà a terme una protesta dilluns que ve per mostrar el seu malestar pel que considera censura de la seva peça. La concentració tindrà lloc davant de l'Ajuntament de Lió de les 11:30 del matí fins a les 12 del migdia. Ha demanat a tots els que vulguin participar que vagin vestits de blanc, que l'acompanyin a fer voltes en cercle davant de les cases consistorials, això sí, de manera pacífica. Hay que tener todo respeto por la gente de Alaior, que evidentemente les puede molestar esta protesta. Yo soy el responsable de convocarlos, así que pido cordura, respeto y cualquier otra calificación que le quieras poner.